Aquest cap de setmana, ja des del divendres dia 19 de novembre fins al diumenge 21, el Parc de la Draga torna a la Fira de Sant Martirià i avui a l'entrevista parlem amb el president de l'Associació Fira de Sant Martirià, Joan Frigola. Gràcies per estar a l'entrevista. Doncs, bona tarda. Després d'aquesta aturada, no entre parèntesis, perquè es va fer un format virtual diferent, doncs es torna aquest any la Fira i torna amb tota la normalitat doncs, possible, no?, en aquest moment. Sí, vull dir, tornarem als anys 19, diguem, el 2019, entre cometes, perquè hem tingut el problema aquest del hàndicap, que això cada dia avançava en una cosa nova. Esclar, no hem pogut planificar una fira un any per l'altre, perquè el mes de juny era inviable fer aquesta fira. I, bueno, hem anat tirant endavant com hem pogut, l'hem anat modern, i al final hem tingut una molt bona sort, diguem, de que, gràcies a Déu, s'ha aixecat tot el que és el Covid, i perquè intentar ficar a la fira un aforament limitat i tancar-la tota, ballar, era molt complicat. I, bueno, quan hem pogut arribar en aquests moments, doncs crec que serà una fira doncs, com anys interiors. I venen algunes novetats, no? Un dels hàndicaps que comentava era, per exemple, els espectacles, no? Que no poden venir gent de fora, sí, però bueno, que es mantenen espectacles. Sí, no, amb espectacles en qualitat, eh? El que passa que sempre, quan semblava que la cirereta d'aquest pastís era que portàvem sempre estrangers de fora i que venien a actuar aquí, doncs semblava que la cosa era més ja en renom i tot plegat. Ara són més novells, són gent que els hem pogut portar amb unes rodalies bastant elaborades d'aquí, la majoria són d'aquí al Pla de l'Estany, i, bueno, i estan fent el seu exercici, una eslinca que ja l'ha fet moltes vegades, l'Inti, ja ens l'ha fet, amb 2 anys més ben dit, perquè l'any passat no es va fer res, ha evolucionat molt, vull dir que ara ja està a una dels capdals de dalt, vull dir que, bueno, es farà aquesta fira i ho podrem tirar endavant. Una altra de les novetats és aquest raça tast, no? Aquesta reconversió del bar que hi havia a la fira i que, bueno, que se centrarà més aviat en poder degustar productes autòctons. Sí, a veure, nosaltres la intenció no ha sigut mai tenir un bar a la fira, perquè nosaltres no som gent de tenir un bar, però sí que el que ens interessava, ja que totes les races autòctones i totes són productes quilòmetre zero, doncs el que volem intentar fer, o més ben dit, el que anàvem intentant i cada any i aquest any ja ens hem solidat en fer-ho això, serà que tota la gent que vingui a esmorzar, a dinar, a degustar, el que vulgui, doncs menjarà productes que poder no trob tan sovint a les seues botigues, com pot ser doncs, el que estàvem dient, doncs, cavall o poltre, o com pot ser vaca bruna, i bueno, altres coses d'aquestes molt d'aquí nostres, i la gent podrà degustar-los aquí, podrà fer una hamburguesa, o podrà fer un bistec, o un entrecot, vull dir, coses d'aquestes d'aquí. El mateix que estem dient, que si fem mongetes són de Santa Pau, i tot que sigui quilòmetre zero. Inclús els olis i els formatges i tot el que tenim és quilòmetre zero. Són productors d'aquí, de la nostra comarca. I aquesta, bueno, imagino que aquesta tendència ja serà per consolidar-se en anys posteriors, sí, no? És que, sí, perquè nosaltres, de què ens ve tenir un bar normal i corrent? No tenia sentit. Cerveses és igualment, tenim les cerveses d'aquí, artesanes totes, vull dir, sí que tenim una de batalla com l'aigua, però vull dir que saps què? Però nosaltres la intenció és aquesta, és anar tirant doncs, a donar a conèixer els nostres productes, que la gent els conegui, que sàpiga qui són els seus distribuïdors, que hi hagi gent que sàpiga on pot anar-los a buscar, adquirir i comprar. Doncs, bueno, la intenció és aquesta. El mateix que estem intentant a dintre el pavelló i aquests pastos, que ara fem cada dia més el que són granes antigues, granes que eren de les nostres terres, tornar a recuperar tot el que... Ojalà poguéssim tornar a recuperar el 100% l'all de Banyoles, vull dir, coses d'aquestes, intentar recuperar tot el que sigui de la nostra terra, s'han trobat gent que porten aquestes llavors, els ensenyaran i podran buscar després, si hi ha algú que estigui interessat, doncs pel seu hortet, doncs comprar aquesta d'aquí i no haver de comprar un híbrid. Que aquesta part de la flora, diguéssim, de plantes, això es va començar el 2019, no? Ah, exacte, varen començar el 2019 amb 3 o 4 gent especialitzats en aquest tema, que toquen aquest tema, i vull dir, aquest any tornem a ensenyar-ho una mica més, i bueno, intentem anar per aquest costat. Vull dir que és una de les idees que teníem. O sigui, volem que la fira al final sigui una cosa d'agrícola ganadera de consum, o sigui, de consum d'alimentació, i que sigui autòctona, que sigui nostra, d'aquí, no té cap sentit portar segons què, jo puc baixar, no sé, un entrecot de Bilbao o un de francès, no, intentarem fer que sigui tot d'aquí. D'acord, comentaves, parlaves del pavelló, que aquest any, també un altre dels canvis, és que desapareix el Firestany, aquesta fira multisectorial, i s'hi inclou una petita part d'exposició, de divulgació, no? Sí, és que, a veure, Firestany havia les fires d'aquestes sectorials, han arribat un moment que era una cosa molt estranya allà dintre,
que no sé com ho podíem muntar, i haver-hi la pandèmia aquesta del coronavirus, que tot va desaparèixer, i que no teníem temps ni tampoc es van plantejar tornar a reobrir per aquest problema, perquè ens ho han dit a la vigília, i doncs van dir, bueno, a partir d'ara farem aquest pas que sempre volíem fer, intentarem que l'any que ve, si hi ha estants que ens interessaria, doncs que siguin estants tots dintre aquest món. O sigui, que sigui el món dels animals, sigui de companyia, sigui, que sigui alimentació, que sigui veterinària, que sigui complements, però que sigui dintre aquest món. Per tant, si en cas de que la fira multisectorial es recuperés més endavant, ja seria fora de la fira de Sant Martirià, no? La fira de Sant Martirià se centraria només en races autòctones, en productors... Exacte, intentem que tot això sigui així. Aquest any l'única cosa que hi haurà, i farem les conferències a dita i els col·loquis, que abans els havíem de fer amb una carpa, doncs ara ja donem més gràcies, perquè també hi ha molta gent que ens ha vingut a demanar un espai per fer divulgació sobre això, sobre animals, o sobre el cavall, o sobre alimentació, nutrició. Doncs intentarem cada vegada fer uns col·loquis, unes conferències que puguin parlar aquest dia de la fira sobre el món dels animals i de l'alimentació en aquest sentit. I després, doncs, perquè quedi una mica arropat, diguem, una mica acompanyat, hem fet uns tòtems, doncs, que hi ha unes pancartes, unes banderoles penjades, representant cada una d'elles a les seves hípiques que tenim al Pla de l'Estany, per donar-se a conèixer, per fer una mica d'esponsoratge, fer una mica o sigui, poder vendre's el producte, diguem, i també hi ficarem, doncs, totes les associacions que tenim d'animals autòctons que tenim després allà dintre, com la gallina del Prat, com la vaca bruna, com el cavall de Pirinaic, bueno, tindrem tot allà. Vull dir, l'idea és aquesta. De moment serà un recorregut que podrà fer la gent per mirar una mica, i després hi ha un col·loqui d'aquests. Hi haurà unes pantalles que iran passant lo de la fira que vosaltres vau gravar l'any passat, el 90%, que varen fer la fira de l'any passat, doncs irà passant allà. I bueno, de moment seria aprofitar aquell espai, no tot, aprofitarem la meitat del pavelló de moment, per començar a ensenyar aquest tema. D'acord. Llavors, una altra de les potes seria aquesta mostra de races autòctones, que ja arriba a la 13a edició, si no ho dic malament, o 16a? 16a. 16a edició. Doncs tornen les races autòctones amb una vintena, no? Que penso que no n'hi ha gaires més, que no hagin pogut venir per problemes logístics. Sí, exacte. Vull dir, hi ha algunes que són molt complicades de poder-les portar aquí, perquè per allunyar-se o perquè estan en pastura i es costa una mica, però és una representació... Bueno, nosaltres puc dir que és l'única representació que tenim en tot Catalunya. És clar, es podrien penjar la medalla de fer un record Guinness altra vegada, que seria l'única del món de races catalanes en concentració. O sigui que hi ha fires molt especificades, com pot ser, doncs, la del Ripollès o com pot ser la del Prat, amb un animal molt concret, que és el seu, i que el potencien dintre això. Nosaltres el que ens interessa és fer una representació de tot el que tenim a Catalunya, de totes les races catalanes que estan homologades. Per què? Perquè la gent ho pugui veure, pugui conèixer-los i pugui tenir-los aquí. Les altres ja són especialitzades i toquen un tema en concret. I aquesta part també és molt de les visitades per les escoles, no? La jornada del divendres, doncs, sempre es veuen escolars per la part de la Draga voltant i bueno, coneixent de primera mà, doncs, sí, les característiques d'aquests animals. Sí, home, nosaltres aquí, ara actualment tenim cap un miler de mainada ja, que ens han demanat per venir. Se'ls donen uns horaris, hi ha uns monitors que els expliquen tot, les races autòctones, a més els hi fan uns shows i uns espectacles, vull dir, per anar-los entretinguent, els tenim col·locades allà i dura tot el dia. També tenim de pensar que venen escoles de fora de Banyoles, en tenim de Vilobí, en tenim de Girona, que també venen a veure això. Poder és una mica més complicat, segons ens diuen les escoles, perquè avui dia portar una escola amb un desplaçament i haver de pagar, doncs, un autocar, és una mica complicat, ja, a vegades ho han de tenir molt preparat. Però sí, venen moltes escoles de Banyoles i de fora. De Banyoles suposo que deuen venir quasi totes. I llavors ja el dissabte i diumenge es faran el gruix d'activitats, parlàvem dels espectacles al principi, però també es fan els carrusels, no? Els monogràfics, els concursos morfològics. Exacte, vull dir, hi ha morfològic que és el de burros o de raça cina, vull dir que aquest es fa, després fem tot el que és l'espectacle de cavalls amb hípiques de Banyoles i alguns que venen de fora, que serà el horseball, que per primera vegada es farà un espectacle de horseball de 12, o sigui, hi ha una categoria més alta, ara eren pony 2, ara ja estem d'això és en 12, i després, vull dir, bueno, hi ha tot el que acostumem a fer, carrusels, doncs després salt, una carrera de ponis, vull dir, dissabte i diumenge distret.
La programació tota es pot consultar, bueno, els programes que s'han distribuït també a la vostra pàgina web? A la nostra pàgina web, la pàgina de l'Ajuntament, Turisme, bueno, estem a tots els... Avui dia Instagram, Facebook, avui dia, gràcies a Déu, tenim molta comunicació, més a la revista que tenim, que editem doncs, uns 20.000 exemplars que van encartats al Punt Diari i surten doncs, a totes les comarques que aquí siguin muntades. No, difusió en fem bastanta. Esperem molta gent, com cada any, esperem que serà, jo crec que serà la mateixa gent que teníem el 18-19, perquè tenim ganes de sortir. Tothom té ganes de sortir. Jo veig els altres diumenges i altres fires que he sortit, la gent està a gom perquè tothom vol sortir. I suposo que aquesta fira no serà menys. Si el temps ens acompanya, que sembla que sí, aquest any... Avui, esperem que sí. Les previsions diuen que sí. Doncs... Us convidem tots a la fira. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan, per haver vingut i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja ho sabeu, aquest cap de setmana doncs, a Banyoles, al Parc de la Draga, torna a la fira de Sant Martirià, una fira que remunta al 1368 i que aquest any doncs, celebra la 43a edició de la Mostra del Cavall i la 16a edició de la Mostra de Races Autòctones.